Com cada any, coincidint amb la Setmana Santa, Cornellà del Terri celebrarà la seva festa major. A hores d'ara ja coneixem tots els detalls. Fa uns dies ens traslladaven algunes informacions, com per exemple qui seria el pregoner i quina seria la imatge gràfica, el cartell d'aquesta festa major i alguns ítems. Avui dimecres se'n desvetlla ja la programació i aprofitem doncs, per tenir aquí en Pau Pedrosa, regidor de l'Ajuntament de Cornellà del Terri. Pau, gràcies, benvingut. Merci. Bé, anem una mica per parts. Festa Major de Cornellà. Abans d'entrar a la programació, doncs, volia parlar-te una mica d'aquests ítems que ens explicàveu fa uns dies que marcaran aquesta Festa Major. Sobretot parlàveu d'una festa de tots i en què les entitats seran més protagonistes que mai. Sí, correcte. Al final, la festa major de... Bueno, crec que qualsevol festa major del poble ha d'estar feta pel foc del poble i cada cop més a Cornellà volem que el poble prengui més importància. Per tant, per dissenyar tota la programació, s'ha parlat amb tot l'Ajuntament, s'ha parlat amb totes les entitats, s'ha parlat amb diversos col·laboradors, amb la gent que ha col·laborat l'any passat se'ls hi pregunta què és que millorarien. També tenim reunions amb les comunitats educatives. Vull dir, al final, per una festa al gust de tothom, ha de ser una festa que la munti tothom. I cada any hem d'anar fent passos fins a aconseguir que la Festa Major de Cornellà sigui la Festa Major del poble. Mm-hmm. També ens destacàveu que ja fa uns anys que la comunitat educativa s'implica en la festa, però que aquest any encara faran un pas més. Sí. La comunitat educativa, així parlant poder més fredament i políticament, és un punt estratègic. I ara parlant més com s'ha de parlar, és el futur del poble, és clau. Perquè al final són els nens. Tu fas unes coses on involucres els nens i et porten els nens, et porten els pares, els avis. I si la comunitat educativa ja des de petit mama la cultura de Cornellà, quan es facin grans, siguin joves com nosaltres, ho veuran com un orgull. I per tant, què és el que fem? Cada mes fem una trobada amb les directores de les diferents escoles i membres de l'AFA amb mi per parlar una miqueta d'intentar associar la cultura de Cornellà amb les escoles i ens proposem, ens retroalimentem, els preguntem, ostres, des de l'Ajuntament fem aquesta festa major, farem això, com ho veieu? Vale, podem participar així. Ei, mira, Ajuntament, ens agradaria que en tinguéssim el cap gros, doncs perfecte, ho apuntem, podem muntar un projecte, i és això, anar fent sinergies de la comunitat educativa, que bàsicament és el futur de la cultura de Cornellà. I també un aspecte important aquest any en la festa, apostareu fort per la divulgació, per explicar a tothom i especialment als més petits, per això que dèieu, per anar-los empapant del que és la cultura i la història local i per reforçar aquest sentiment de pertinença, explicar-los el que és la Festa Major, el seu origen i la història que hi ha al darrere. Correcte. A Cornellà del Terri tenim molta sort perquè la Festa Major embolcalla una narrativa molt potent, que bàsicament és la narrativa del poble contra el poder. I si celebrem que la fi dels mals usos feudals, la fi del dret a cuixa, i ho celebrem. Al final, quan la teva Festa Major del teu poble té aquesta narrativa, és molt fàcil fer comunitat, perquè al final, vull dir, sempre estem en contra del poder o estem en contra d'algú que ens controli. Per tant, hem d'anar fent actes, hem d'anar a intentar tenir poder de poble per anar fent actes per fer comunitat. I sobretot volem explicar, perquè la gent senti la festa seva, hem d'explicar què és el que celebrem. Bàsicament celebrem això, la fi dels mals usos de l'època feudal, per això plantem l'arbre del maig, per això també fem el ball del cornut, també es planta l'arbre del maig com fan altres poblacions d'Europa per celebrar i per augurar bones collites. Doncs tot això, tota aquesta narrativa, que al final si ens la fem nostra és on farà créixer el sentiment de pertinença, l'hem de fer pedagogia. I aquest any, doncs, l'obra de teatre que es farà el divendres a la tarda, que es fa com una tarda de jocs, volem que hi hagi un aplegament de gent de totes les edats, aquesta divendres a la tarda. I com que hi haurà molta mainada, farem una obra de teatre itinerant, que els nens no s'ho esperaran, però tot de cop vindrà, no ho he desvelat tampoc molt, vindrà un personatge allà i durà a terme una obra de teatre. I aquesta obra de teatre pues, l'hem modificat, l'hem versionat una miqueta amb la història del senyor feudal de Cornellà. I ja des de... Ja mitjançant la teatralització ja una miqueta bé expliques la història. I a part també, aquest any tenim la sort
que Cornellà tenia gent molt trempada i van sortir un grup de dones que tenien ganes que durant la comitiva de l'Arbre de Maig tenia un paper més important que no pas només el d'acompanyar, perquè al final, vull dir, ho fa tothom. L'Arbre del Maig el plantem tots, des de la persona que està aplaudint, des del que estira la corda. Vull dir, és una cosa de poble, tot el poble el planta. Doncs moltes d'aquestes dones segurament portaran un cistell i hem imprès una auca que es va fer ja fa un temps, que ja es va donar fa un temps passat, que d'uns rodolins d'en Lluís Vall-Llucera i uns dibuixos molt macos d'en Quim Bou, aquí també li agraïm molt que ens la tornés a enviar, i és una auca del Cornut, que explica una miqueta d'on sorgeix la festa, i també l'aniran donant per fer pedagogia a tothom que vingui. Molt bé. També ens presentàveu fa uns dies dos figures claus de qualsevol festa major, que són d'una banda el cartell, de l'altra el pregoner. Parla'ns en primer lloc del pregoner d'aquest any. Bé, Fernando és un crac. Vull dir, jo no el recordo com a Godzilla perquè sóc molt jove, però jo el recordo com l'avi d'en Pere, que era el meu amic. I bueno, quan he anat parlant amb la gent i explicant, perquè sempre la gent, el pregoner és com una figura ostra. Qui se'l pregoné? I quan m'ho pregunten, diem en Fernando, tots, hòstia, en Fernando, que bé, perquè al final té moltes històries. El vam anar a veure a casa seu i, bueno, és que és cultura majúscula, perquè t'explica aquelles anècdotes que fan que tu te n'adonis com era, com vivien fa uns anys quan era el Terri, perquè al final la Godzil feia tot. I amb les anècdotes que explica, doncs escenifica la cultura de Cornellà en aquell moment. Per tant, és clau. Jo invito tothom a venir al pregoner, que crec que és important que hi hagi una figura així, donar la importància. De fet, el dia de la roda de premsa ho vam poder copsar, una persona molt, molt autèntica i sí, que, no? segur que farà passar una bona estona. Exacte. A tothom. Vau haver de tallar segons quins trossos, no? Perquè va fer aquí l'explicació. És un crac, sí, sí. Fernando, i tant. Moltes, moltes històries per explicar i molt interessants totes, i com deies, doncs, serveix molt bé per explicar l'evolució que ha tingut Cornellà des de quan va arribar ell, que com deia hi havia 850 habitants fins a dia d'avui. Sí, sí. També, perdó, tenim el cartell, sí, que el tenim aquí a davant també perquè la gent el pugui veure, de la Pilar Puig. Sí, ostres, és un cartellàs. Bueno, no ho dic perquè sigui la Festa Major de Cornellà, però és que el podeu veure aquí baix, que a més el podem tenir amb un llenç el cartell, amb un quadre, i és estupendo. La Pilar va voler fer el cornut mirant a l'Arbre del Maig, que també és una cosa que la manera que va voler representar ella també és molt interessant, perquè al final és sempre el cornut el dibuixem de cares i no és el cornut mirant l'esplendor de l'Arbre del Maig, no? El cornut mirant el que s'ha aconseguit com a poble, i és molt bonic. És molt bonic. Bàsicament és una imatge que parla per si sola, eh? No, sí. no fa falta explicar gaire res. Exacte. No, no, és una sort, la veritat. És que vas fent festes majors, vas fent Fira de l'Alls, i, hòstia, és que hi ha molt de talent. Sí, sí. Molt bé, doncs aquesta és la imatge. Hem conegut el pregoner, hem conegut també doncs alguns ítems que marcaran aquesta festa. Ara falta el més important, que és que ens expliquis què fareu per la Festa Major. Quines activitats hi ha, novetats... Farem moltes coses. Com sempre. Com sempre, sí. Encara més aquest any. Vindré l'any que ve i encara diré més. Sempre es diu més, eh? No, no, però bueno, jo primer tot recomano que tothom es miri el programa, bàsicament perquè el repassi, perquè aquí veu una miqueta tota la informació. Ara jo amb aquest temps no tinc temps de dir-ho tot. No, però destaquen-se novetats i correcte, cosetes, sí, que creguis importants. Bàsicament, una de les coses també que canvia, que no fèiem, bueno, no s'havia fet mai, és que la nit de... Hi ha tres nits de concerts, que diem. La primera nit, per primer cop aquest any, farà una activitat al jovent del Terri. El jovent del Terri, ells sols doncs faran una activitat per amenitzar la nit, que l'estan preparant, que està quedant molt guai, que faran unes proves, un cajut, una quina musical, ja ho veuran la gent. Després el dissabte, que portem la nit a Pontxamà, que farem una nit de concerts, perquè al final quan fas les nits de concerts a mig del poble hi ha un problema, que és que hi ha gent que no, hi ha molts veïns i no tothom vol estar a les 3 de la nit amb que li reboti la finestra, totalment entendible. Però també hem d'entendre que la Festa de Major està bé que hi hagi concerts, que la gent hi vagi a gaudir, i no t'estic dient concerts joves, eh? Concerts per totes les edats, que també hem fet, començarem bastant més aviat, de fet a les 11 hi haurà el primer concert, doncs a 12 tocarà Mac Milan, més o menys, després vindrà Pelucas com a cap de cartell, per allà a les 12, i ho acabarem amb un Celtics DJ,
i això ho farem a Pontxamà. I invitem a tothom que vinguin, que entre totes les entitats han fet una barra estupenda. I després, el diumenge, important, si voleu venir al sopar del diumenge, compreu les entrades amb la Montse del Pavelló, perquè fem un sopar popular. El primer sopar popular d'entitats de la Festa Major, que és molt bonic, perquè al final la Festa Major el que fa és crear sinergies entre entitats, i les 7 entitats del bar doncs han organitzat un sopar popular al pàrquing, i que podeu agafar les entrades, són preus populars, valen 8 euros, menjareu de perfecte. I després tindrem un concert de Coi, els Mongrons, que és un grup que fa cançons de taverna i que és ideal per després de fer un sopar plegats, celebrar el diumenge i agafar forces, que el dia següent s'ha de pujar a l'arbre. Molt bé, Pau, doncs moltíssimes gràcies per venir. Déu-n'hi-do la feina que hi deu haver al darrere d'aquesta Festa Major per coordinar tanta gent, tantes entitats i tantes activitats, però com deies, d'altra banda també teniu la sort que ho veiem amb la Fira de l'All i amb totes les activitats que feu. Teniu un poble totalment bolcat i totalment implicat en les activitats que feu, i segur que mai us falten mans, perquè sempre teniu a tothom disposat a col·laborar. Totalment. Tenim molta sort, molta. Doncs a gaudir de la Festa Major. Merci. Molt bé, doncs aquest és una mica el que es preveu per la Festa Major de Cornellà del Terri. Com deia en Pau, el programa és extens i el millor és que cadascun de vostès que estigui interessat el pugui doncs fullejar, el pugui consultar si volen conèixer amb més detall totes les activitats. Aquí hem intentat doncs donar 4 ítems, 4 informacions i parlar de 4 activitats que destaquem d'aquesta Festa Major de Cornellà.